que es va aprovar, entenc, la memòria valorada del recobriment desmuntable del paviment de la plaça del Mig. Això és el que posem cada any, les lones, si no entenc malament. Efectivament, no ho entenc malament, és a dir, durant tot aquest any hem estat estudiant totes les possibles solucions a una zona que es glaça, tothom ho sap. Finalment vam arribar a un acord amb els veïns i comerciants de la plaça del Mig d'un vestit d'hivern, és a dir, que és la millor solució, no hem trobat cap solució que garanteixi ni canviar paviments ni cap altra solució per cara que sigui que ens garanteixi que no es tornarien a repetir aquestes patinades que es donen en aquest lloc, perquè era una cosa que ja passava abans de les obres de la plaça del Mig. D'acord amb els veïns vam aprovar aquest vestit d'hivern que posarem sempre uns dies abans de les gelades o de les possibles gelades i el traurem quan ja no hi hagi cap risc que es repeteixin. I a més ho hem fet amb la tranquil·litat de que es fa una inversió inicial aquest any en aquesta estructura, perquè el problema que vam tenir l'any anterior era que les peces de cautxú que havíem situat es movien, i ara hem fet tota una estructura metàl·lica que aguanta aquestes peces de tal manera que no es moguin, a part que estèticament doncs, li hem trobat una millor solució, i és una única inversió que s'haurà de fer ara aquest any. No és excessiva, és una inversió molt raonable. Després aquest material es podrà conservar i guardar a la brigada, i cada any doncs, el podrem anar posant i traient. El que va veure en aquesta aprovació es tractava d'això.